Una exhibició i una petita competició han servit per inaugurar oficialment el nou skatepark de Carbas. Ja fa un temps que els més menuts poden gaudir d'aquesta instal·lació, però ha estat aquest dissabte que s'ha inaugurat de manera oficial. De fet, la creació d'un skatepark respon a una demanda de la joventut del poble, que a partir d'ara tindrà un lloc on poder practicar les seves piruetes amb els seus scooters i skates. Este parque está formado por un quarter, un puente y una rampa. Es un skate bastante típico, ¿vale?, para poder hacer una buena exhibición. Y también se compone de dos raíles. Tots aquests elements han servit als participants de l'exhibició per mostrar les seves habilitats. Però la inauguració de l'skatepark també ha servit als pares i mares dels alumnes de 6è de l'Estelada per recaptar diners pel viatge de fi de curs dels seus fills. Ho han fet amb una paradeta on venien productes com aquests. Un calendari de tot el cole, totes les classes del curs, i després el més gran, el del 6è, que són el que acaba aquest any el cole. De fet, l'Estelada es troba gairebé a tocar de l'espai on s'ha construït el nou skatepark. La instal·lació ocupa part dels terrenys que envolten la pista poliesportiva i que, juntament amb uns gronxadors instal·lats recentment, s'ha convertit en un espai on els nens i nenes poden jugar a la sortida del col·legi.